anys al mitjan. El 95% parlaven de fàstic, de sentiment, de brutícia, manifestant que eren utilitzades per l'home només com a mitjà pel seu alleujament sexual. Sense parlar de la tortura psicològica, que significa escoltar les tragèdies de les vides d'alguns clients a la feina, a casa seva, amb la seva dona, etc. Com si la prostituta, a més de deixar-se utilitzar físicament, també estigués obligada a embrutar-se psicològicament amb les misèries de la vida dels altres. A sobre, això. A mi personalment no m'agrada massa el terme víctima, però entenc que descriu força bé la manca d'intenció de moltes dones arreu del món. Penso que les dones són víctimes, però a la vegada crec que les dones són resistents i també protagonistes d'aquesta lluita. Això és una lluita femenina, que no feminista, és diferent, femenina. I nosaltres us hi acompanyarem, però no és feminista tampoc. I existeixen molts mites que fan sostenible que l'estat ocupa d'alguna manera. Podem trobar-nos que es diu que són dones de vida alegre, ligeres de cascos, que eren expressions, no? O que no volen treballar en una altra cosa, o que es creien subjectius grans, tímids, número molt marginal. Darrerament he escoltat també aquests comentaris. Elles volen, no els importa, entre dintre del seu paradigma cultural, inclús el sexe per elles crec que per nosaltres, per tant, estan disfrutant això perquè el seu país és normal. La prostitució és l'ofici més antic del món, que tothom ho diu. Bé, un altre mite és el de prostituta de luxe. Però jo em pregunto, qui gaudeix de l'altre estàndard d'aquesta prostituta? Ella o el client? El client paga més, per tant s'aporta un producte molt, molt millor. Per tant, qui guanya és el client, no pas ella. Ella continua sent usada pel client. Per tant, l'altre estàndard és per ell, no pas per ella. Si creu. Si no, no entenem bé això, lògicament, doncs venen les pro-revolucionistes. Què en diem nosaltres? Tot i que les dones han estat les primeres a qüestionar el model revolucionista, voldria que escoltéssiu algunes veus masculines. El grup d'homes contra la violència de gènere de Màlaga diu: quizás uno de los datos más escalofriantes que nos llegan a las noticias sobre pedofilia es que al perfil tradicional de varón, mediana edad, de alto nivel educativo, económico y poca capacidad o predisposición para ponerse en el lugar de los demás, ahora se añade otro nuevo, que es el del adolescente que busca aventuras y no barrios. Que hi ha adolescents conscients. Peter Slitz, un psicoterapeuta i activista de grups d'homes a favor de noves sexualitats, diu: la pornografia no és educació sexual, ni reflexa les ganes sexuals dels homes, sinó un material pel qual els homes aprenen quin és el rol masculí. I sobre la prostitució, diu també ell: la prostitució institucionalitza les suposicions més bàsiques de la dominació masculina com a ordre social o inclús civilitzador. El procés de socialització dels homes està construït sobre la certesa que el seu sexe els atorga dret a disposar del seu entorn, de l'espai i del temps d'altres, especialment temps d'elles, l'espai d'elles, l'entorn d'elles, el cos d'elles. Aquest dret s'estén també al cos, lògicament, i la sexualitat dels homes. En una societat pensada sobre aquestes suposicions, és d'interès dels homes en general la subsistència de la prostitució. Aquesta explicació del fet que tot i que la major part dels homes no faci ús de prostitució, amb el seu silenci, de vegades inclús pronunciant-se, contribueix a preservar-la i justificar-la d'alguna manera. Què podem fer nosaltres? L'única que és possible és seguir els drets sexuals que són contemplats com la integració dels elements somàtics, emocionals, intel·lectuals, socials de l'ésser sexual, per mitjans que siguin positivament enriquidors i que potenciï la personalitat, la comunicació i l'amor. Aquesta definició integral sobrepassa els conceptes reproductius o patològics. Està centrada sobre els components afectius, de plaer, comunicatius, que afecten de manera important a l'estil i la qualitat de vida de les persones i contribueixen a millorar la vida i les relacions personals. A l'article 3 de la Declaració Universal dels Drets Humans se'ns diu que tota persona té dret a la vida, la llibertat i la seguretat. L'article 4 parla de que ningú serà esclau ni servent de ningú. Però què fem nosaltres? Com podem sentir-nos sensibilitzats, tocats, mirant un documental per televisió on es presenta la situació de moltes nenes i joves als carrers de Brasil o Tailàndia, on se'ns parla del mercat del sexe i de l'explotació sexual, i la vegada cridar «Puta, suela, no hay mi barrio». Així, per una banda, mirem a la tele una nit i diem a família. Inclús podem plorar en aquell documental, perquè és trencador,
inhumà completament, que s'està explicant. I per altra banda, estem a l'associació de veïns i cridem que no volem les putes al meu carrer. No són les mateixes. No podem fer aquell link de dir, ah, doncs que potser el documental que he vist ahir a la tele em parlava que aquesta dona que està al meu carrer potser és víctima d'això que em parlava. Però d'això sí, però la tele i no està per meu, doncs que sensible que sóc, que solidària, no? O que solidària. Però les putes que m'estic vivint al meu carrer, al meu barri, perquè és una mala i, bueno, pels meus joves que no practiquen sexe, pels meus joves del barri, que són molt bona gent tots i totes, doncs és una mala. És curiós que sempre que fem ús de la moral, quan ens va bé, no? Doncs sempre és per nosaltres. Però de la mateixa manera oblidem amb una facilitat extrema. Moltes persones diuen que aquestes senyores són un mal exemple pels nostres fills. Sabem que aquells fills adolescents potser són totalment respectuosos amb aquestes dones i que per ells i elles no són pas el problema, no? Això també ens passa quan anem a proposem a diferents escoles de Barcelona tallers de sexe segur. I molta gent, diferents escoles, diu el nostre jovent no practica sexe. Aquesta edat de 14 a 16 anys no ho practica, no pensa en el seu sexe. Per tant, aquestes coses no en parlen, no? Posar un preservatiu ben posat a la classe, de què vas, no? Per tant, és el mateix en molts casos. I sempre la moral, aquesta judeocristiana, la moral sexual, ens marca moltíssim. Però jo només, i dic com a teòleg, com a filòsof, només conec una moral, que és allò que diu algú amb melenes que deia quan estava a la presó em vas visitar, quan tenia gana em vas donar a menjar, quan estava malalt, afligit, em vas controlar. Aquesta és la nostra moral. No és anar contra les persones realment. No és dir-li puta a una persona. No és dir pensar que el meu nebot, o el meu amic, o el meu veí de 16, 18 anys no està practicant sexe a la mateixa persona. Això no és una moral. I què fa Metges del Món? Metges del Món treballa amb les víctimes, especialment, no només dintre del dret de persones, sinó que també dintre de les que ja treballen en institució, aquí a Espanya i a Catalunya, l'intent és doncs, derivar-les a aquells serveis, ONGs, administracions, en els que treballem. Treballem a la xarxa catalana contra el tracte i tràfic de persones, a la taula de l'Ajuntament, que ara no ens parlarà, a l'Art Espanyol contra el tràfic de persones i a la European Network Against Trafficking d'Europa. D'això vam treballar amb una cita de Sor Juana Inés de la Cruz a finals del segle XVII. Ella, amb la seva imatge, lògicament. Hombres necios que acusáis a la mujer sin razón, sin ver que sois la ocasión y lo mismo que culpáis. Si con ansia, sin igual, solicitáis su desdén, ¿por qué queréis que obren bien si las incitáis al mal? Combatís su resistencia y luego, con gravedad, decís que fue liviandad lo que hizo la diligencia. ¿O cuál es el más culpable, aunque cualquiera mala, la que peca por la paga o el que paga por pecar? Gracias.